L'Alder ha tornat a celebrar la Festa de la Sega a la finca de Rabanals. Es tracta d'una jornada en què la gent pot viure l'experiència dels segadors d'arròs del passat. Enguany han estat 12 els segadors que han participat, entre els quals Carmeta, una veïna de l'Aldea, que ha afirmat que gaudeix molt de la festa. Agarres una falç, va segant, se van fent les garbetes i després se puja a l'era, se bat en el cavall i bé, és... se queda el gra separat de la palla i així entès és. Abans se feia tot així en els cavalls i tot a manual, ara són maquinàries. Per això la tradició pues, la continuem. Enguany han participat habitants de les Terres de l'Ebre, però també d'altres territoris. Hem vingut a tocar per la gent gran de l'Aldea i ens han dit a uns amics que vinguéssim a veure si ens agradava això. Em sembla molt emocionant, o sigui, quan he arribat m'he emocionat una miqueta de veure com ho fan, com treballen. Estamos aquí por la fiesta del arroz que no conocimos y es muy agradable de descubrir la cultura del arroz. El trabajo de los segadores y esta fiesta tradicional y cultural. La jornada també ha comptat amb altres activitats, com el tradicional ball de jotes o un passeig per les parades de degustació d'arrossos. Així ho ha explicat el regidor de Tradicions, Pepe Cavaller. Fem la festa de la Sega, també tenim el grup de jotes de l'Aldea, que els dona un gran agraïment perquè sempre estan al nostre costat. També voldria agrair als germans Tallada per la finca de Rabanals, este trosset de finca que sempre ens deixen per fer la planta i la sega. I la veritat és que si hi ha 15 estants on hi ha comerç local i comerç de fora, i llavors també hi ha restauradors on se pot degustar diferents tipus d'arròs. Hi ha un estanc de l'Ajuntament on allí es podran comprar els tíquets de la beguda i de les degustacions d'arròs. La ballada de jotes ha anat acompanyada de la rondalla Chino Chano a mima de sopa.